nit, què tal? Al llarg de la tarda s'ha anat normalitzant la freqüència de pas dels trens de Rodalies de Renfe, tot i que s'han mantingut alguns retards. Ha estat un dia caòtic, un mes, i amb unes clares víctimes, els passatgers. La culpa l'ha tingut un incendi en una estació abandonada de Barcelona que mai s'ha arribat a utilitzar. El fum s'ha escampat pels túnels i la companyia s'ha vist obligada a suspendre el servei. Les estacions de Terrassa també han patit els retards. Ho expliquem de seguida, abans però el sumari. La segona fase de l'esponjament de Can Anglada es podria acabar aquest any. Ara s'està negociant el trasllat dels veïns. La darrera fase podria començar el 2017, un cop enderrocats els dos edificis del passatge Prudència. L'anuari estadístic recull per primera vegada informació de consum energètic, de demanda de lloguer social i altres dades sobre cultura i política. La informació s'estructura en 22 capítols temàtics sobre diferents àmbits. AMPA, sindicats i partits polítics presenten un manifest en defensa de l'escola pública. Lluiten contra les retallades i reivindiquen el paper dels ajuntaments en la planificació educativa. El Cinema Catalunya projectarà el 17 de febrer El camí més llarg per tornar a casa amb la presència del seu director, Sergi Pérez. El film ha estat guardonat amb el Premi Gaudí a la millor pel·lícula. Dimarts negre al servei ferroviari de Renfe, en el cas de la línia que passa per Terrassa, fins passades les 12 del migdia, els trens s'aturaven a l'estació de Sant Andreu Arenal, a Barcelona, on els viatgers no podien continuar. Un cop restablerta la circulació, els retards han continuat al llarg del dia. Dimarts complicat per als usuaris de Renfe. Des de l'inici del servei d'aquesta jornada i fins passades les 12 del migdia, ha estat interrompuda la circulació de trens als túnels de Barcelona a causa de la gran acumulació de fum que s'ha detectat al seu interior. Mica en mica i de forma paulatina s'ha anat restablint el recorregut dels trens. Arran d'aquesta incidència, Renfe ha hagut de limitar el seu servei finalitzant els viatges a les entrades de Barcelona. En el cas concret de la línia R4 de Rodalies, la que passa per Terrassa, els trens s'aturaven a l'estació de Sant Andreu Arenal. En aquest punt, els viatgers no podien continuar i havien de buscar mitjans alternatius. A la mateixa R4, però en sentit Barcelona Nord, els trens s'aturaven a l'estació de Sants. Com a conseqüència d'aquesta anomalia, les estacions del nord i de l'est de Terrassa han patit retards importants en el seu servei. La interrupció de la circulació viària als túnels de Barcelona s'ha produït sobre la 1 de la matinada, quan tècnics de DIF han informat de la presència d'una gran quantitat de fum, per la qual cosa han sol·licitat la intervenció dels bombers de Barcelona. Efectius d'aquest cos han procedit a fer un recorregut pels túnels per tal de localitzar l'origen del fum. L'origen del foc seria un incendi no elèctric, ja extingit, produït per acumulació de deixalles i altres materials de l'antiga estació Arc de Triomf, segons els bombers. Parlem ara d'urbanisme. La segona fase de l'esponjament de Can Anglada es podria acabar aquest any. Tot i un lleuger retard per la complexitat del procés, en aquests moments s'està negociant el trasllat dels veïns. La darrera fase podria començar l'any vinent, un cop enderrocats els dos edificis del passatge Prudència. Tot i la dificultat en els processos, l'Ajuntament treballa per completar la segona fase de l'esponjament de Can Anglada aquest mateix any. En aquests moments s'està negociant el trasllat dels veïns, una feina complicada per la singularitat de cada un dels casos. Mentre alguns opten per reallotjar-se pel seu compte, d'altres negocien amb els bancs la condonació del deute, mentre que d'altres es troben en situació il·legal. La segona fase conclourà amb l'enderroc dels 32 habitatges dels edificis números 2 i 4 del passatge Prudència. Els projectes sempre es fan amb bona voluntat i més quan costen molts diners, vol dir que han estat molt meditats. Ens haguéssim pogut trobar que, ostres, amb el temps, 10 anys després, les coses canvien de tal manera que, vistes en perspectiva, te les puguis replantejar. Jo no crec que sigui el cas. Quan acabem aquesta segona fase portarem invertits 9 milions d'euros més el que costi la tercera fase, vull dir que podem estar parlant al voltant, jo crec que 14 o 15 milions d'euros en total. Són molts diners, però bé, és el cost que té fer polítiques socials, polítiques encaminades a evitar conflictes socials, a regenerar els barris,
promocionar la convivència. Aquests dies l'Ajuntament ha rebut 1 milió d'euros de la Diputació destinats a saldar la seva part per al projecte. Aquesta segona fase costa 3 milions d'euros aportats a parts iguals amb la Generalitat. La fase 1 va costar 6 milions d'euros i es van enderrocar 3 edificis amb 184 habitatges i 22 locals. El primer bloc es va enderrocar el febrer de 2014 i el segon al setembre del mateix any i el tercer al mes de juny de 2015. La darrera fase, encara sense pressupost, podria costar uns 7 milions d'euros i preveu l'enderroc dels últims 4 blocs previstos dels passatges Concòrdia, Constància i Previsió. La negociació amb els veïns d'aquests blocs no començarà fins que es doni per acabada la fase 2, que acabarà amb l'enderroc dels habitatges. L'Ajuntament impulsa l'ocupació juvenil amb incentius per a empreses. Unes 60 persones es podran beneficiar d'un programa subvencionat pel Servei d'Ocupació i el Fons Social Europeu amb 264.000 euros. L'any 2014, gairebé la meitat dels participants en aquest programa va trobar feina. L'Ajuntament incentivarà les empreses que contractin joves d'entre 18 i 30 anys. Unes 60 persones es podran beneficiar del programa Fem Ocupació per a Joves. Aquest programa està subvencionat pel Servei d'Ocupació i el Fons Social Europeu amb 264.000 euros. L'objectiu és cobrir les necessitats reals de les empreses incentivant la contractació de 60 joves d'entre 18 i 30 anys que estiguin a l'atur i prioritàriament que tinguin experiència professional. El programa ofereix a les empreses que contractin a un jove durant un mínim de 6 mesos una subvenció econòmica al mes, l'equivalent al salari mínim interprofessional mensual d'uns 645 euros. A més del suport en tots els tràmits de gestió de documentació. Aquesta és la segona edició de Fem Ocupació per a Joves. En la passada edició del 2014, gairebé la meitat dels participants van trobar feina en condicions similars. Els participants han de tenir la titulació d'ESO, batxillerat o d'un cicle formatiu de grau mig per poder formar-se en una professió que podrà desenvolupar durant un mínim de 120 hores i un màxim de 300. Aquest programa ve a sumar-se als Joves per l'Ocupació, impulsat pel Servei d'Ocupació Local i que des de principis d'any s'adreça a 60 joves d'entre 16 i 25 anys i que participen en el programa de garantia juvenil. Més coses, la 20a edició de l'anuari estadístic recull el consum energètic i la demanda de lloguer social de la ciutat durant el 2014. Aquests aspectes formen part dels nous vectors que incorpora la publicació municipal. També és novetat, per exemple, altres dades referides a cultura i política. El 2014 hi havia a Terrassa 3.445 persones inscrites en el registre de sol·licitants d'habitatges en protecció oficial, la xifra més alta de tota la comarca. Aquest mateix any, el consum d'aigua a la ciutat va ser de poc més de 10 milions de metres cúbics, gairebé 3,8 milions menys que fa 10 anys. Aquestes dades, aparentment inconexes, estan recopilades en la nova edició de l'anuari estadístic, la 20a. Formen part dels nous vectors que incorpora la publicació municipal. A banda de consum energètic i habitatge social, també són novetat altres dades referides a cultura i política. La informació s'estructura en 22 capítols temàtics sobre diferents ambients com ara població, treball, estructura empresarial, serveis socials o esports, entre d'altres. Cada part s'organitza en taules codificades i inclou imatges gràfiques i cartografia per facilitar la seva interpretació. En total, n'aplega més de 700. Pel que fa al contingut, aquesta edició incorpora nous mapes sobre les principals peces d'arbres i l'estat de les fonts naturals. En matèria de cultura incorpora fires de Terrassa i en la de política els resultats electorals durant l'any. A nivell socioeconòmic recull pensions contributives de la Seguretat Social i noves dades sobre la població activa. I en pàgina política, el portaveu del grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Terrassa, Javier González, presentarà a la Junta de Portaveus una proposta sobre regeneració democràtica i lluita contra la corrupció política. Per a Javier González, la regeneració democràtica i la recuperació de la confiança dels ciutadans en les seves institucions és una tasca ineludible i prioritària, ja que són temes que indignen la ciutadania i constitueixen un llast inacceptable per a la democràcia. El portaveu de Ciutadans ha assenyalat que la corrupció política ha causat i continua causant una profunda desafecció i una falta de confiança entre els partits, els seus representants i els ciutadans. I ha afegit que és la major causa de desprestigi de la política, en al·lusió a la imputació de l'exalcalde Pere Navarro pel cas Mercuri.
S'ha presentat un manifest en defensa de l'escola pública al Vallès Occidental. Associacions de pares i mares, sindicats i partits polítics lluiten contra les retallades i reivindiquen el paper dels ajuntaments en la planificació educativa. Demanen a la Generalitat que adopti tot un seguit de compromisos. Una declaració conjunta dels municipis de la comarca en defensa de l'escola pública, en contra de les retallades de la Generalitat en els darrers anys i reivindicant el paper dels ajuntaments en la planificació educativa. Aquesta és l'essència del manifest en defensa de l'escola pública als municipis del Vallès Occidental, impulsat per la Coordinadora d'Ensenyament Públic Vallès Occidental. Alcaldes, regidors, representants de pares i mares i sindicats han llegit el text davant la seu dels Serveis Territorials d'Ensenyament a Sabadell aquest dimarts al matí. El document, signat per una cinquantena d'entitats de la comarca, demana al Departament d'Ensenyament que adopti 7 compromisos. Primer, posar en valor i respectar la corresponsabilitat dels ajuntaments i els governs locals en la planificació educativa. Segons la coordinadora, la llei atorga als ajuntaments competències en zonificació, reserva de places per alumnes amb necessitats educatives especials i en l'establiment de ràtios. El manifest reivindica el manteniment de totes les línies actuals de cara a la propera preinscripció, la reducció de ràtios, un pla urgent de millores dels edificis i equipaments educatius públics de la comarca i un altre pla per construir de nous, entre altres coses. Els presents han deixat una còpia del manifest a Serveis Territorials, però no l'han pogut entregar directament al director o directora perquè el passat 19 de gener Lluís Baulenes va ser nomenat director general de centres públics i ningú ocupa el seu anterior càrrec. La plataforma en defensa de la sanitat pública a Terrassa denuncia un important col·lapse al servei d'urgències de Mutu el passat diumenge. Segons el col·lectiu, el temps d'espera superava les 2 hores de mitjana i en traumatologia passava de les 4. Recorden que al novembre ja van alertar que es podria produir aquesta situació coincidint amb la incidència del virus de la grip. De fet, lamenten que ja fa anys que es repeteix, però que tot continua igual. La plataforma reclama tant a Mutua i l'Hospital com a l'Ajuntament i Generalitat que hi posin remei, que acabin amb les retallades i millorin l'atenció als usuaris. A més, fan una crida a pacients i personal sanitari perquè no tolerin aquesta greu situació de col·lapse. Recomanen que facin una reclamació formal per defensar els seus drets. I encara en qüestions relacionades amb l'àmbit de la sanitat, els treballadors de les ambulàncies a Terrassa han ratificat en assemblea desconvocar la vaga prevista. Només 3 dels 60 assistents han votat en contra de l'acord al que van arribar divendres els sindicats i l'empresa UT Falc Ambulàncies Vallès. L'empresa readmetrà 6 dels 8 treballadors acomiadats a mitjans del passat mes de gener. Aquests 6 readmesos ocuparien els llocs de treball d'altres companys que volen plegar de forma voluntària. 2 d'ells seran destinats a la comarca del Vallès Oriental. I ara els esports. L'equip femení del Club Natació Terrassa visita demà el líder, el Club Natació Sabadell, en partit corresponent a l'onzena jornada de Lliga a la Divisió d'Honor de Waterpolo. L'encontre es va ajornar el passat dissabte pels compromisos europeus de l'equip entrenat per Nani Guiu, que disputava a Lill la fase de grups de l'Eurolliga. Sens dubte, el derbi vallesà serà un partit força desequilibrat, ja que el Sabadell aspira a guanyar de nou totes les competicions estatals i vol recuperar el seu regnat a Europa. A més, compta amb la columna vertebral de la selecció espanyola. Per la seva part, el conjunt de Xavi Pérez, penúltim a la classificació, busca la permanència. Per aquest partit, el tècnic agrenc té la baixa de Cristina Cantero. De waterpolo a hoquei sobre patins, l'esfèric empatava 2 gols a la pista del Club Patí Vilanova, deixant escapar 2 valuosos punts de l'hoquei Lliga Femenina. 2 gols de Panchi Donoso a la primera part han permès al conjunt de la Sagrada Família marxar al descans amb un clar avantatge. Les del Garraf, però, igualaven el partit a la represa. Ara les agarenques són 7enes.
Segon empat consecutiu de l'esfèrica a l'hoquei Lliga Femenina. El conjunt d'Octavi Font ha empatat aquest dissabte a 2 a la difícil pista del Club Patí Vilanova, un punt però agredolç per les agarenques que guanyaven 0-2 al descans. Panchi Donoso ha estat l'autora dels dos gols visitants. El primer d'ells ha arribat en el minut 14. La jugadora xilena talla una passada de la defensa local i amb un ràpid contracop supera Kate Ortega. El partit es posaria coll avall per l'esfèric 40 segons més tard, quan la mateixa jugadora ha fet el 0-2. Alba Romaguera intercepta la bola i assisteix a Donoso, que inicia un nou contraatac. El seu passi a panxa puertas no l'aprofita la també jugadora xilena, però Donoso, molt atenta al refús, torna a superar la portera del Vilanova. L'esfèric ha tingut opcions de sentenciar, però no ho ha fet. Les del Garraf, en canvi, han neutralitzat l'avantatge visitant amb dos gols en 4 minuts. Un xut llunyà de Maria Córdoba sorprèn Noelia de la Penya. I pocs minuts més tard, Laura Vall desvia un xut de Laia Castro per fer el 2-2 definitiu. L'esfèric baixa fins a la setena posició amb 23 punts. Dissabte, les de Font rebran el sisè classificat, el conjunt madrileny de les Rozas. Ara us parlem de bàsquet masculí. El Club Natació Terrassa i el Club Bàsquet Sant Pere fan un nou pas per a la permanència. L'equip de Jordi Associats trencava una dinàmica negativa guanyant a la pista del Sant Cugat amb una cistella final de Joan Fitó. Àlex Izquierdo, en el darrer segon, donava també la victòria al Sant Pere amb un ajustat resultat final. El Club Natació Terrassa agafa oxigen a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet en sumar la quarta victòria de la temporada. El conjunt de Jordi Associats s'ha imposat aquest dissabte a la pista de la Unió Esportiva Sant Cugat, a qui ha superat per 68 a 70 després de dues pròrrogues. Els santcugatencs, tot i les importants baixes que tenien, han dominat el partit al llarg dels dos primers quarts. Han trobat amb més facilitat la cistella visitant, tot el contrari que el Natació, que només havia sumat 28 punts al descans. A la represa, però, els agarencs han millorat la seva estadística tant en atac com en defensa. La zona visitant ha incomodat en tot moment el Sant Cugat i els jugadors exteriors terrassencs han començat a fer mal en accions ofensives. Precisament, una jugada individual de Joan Fitó, màxim anotador del partit amb 20 punts, ha acabat donant la victòria al Natació. Els d'Associats es mantenen en zona de descens, però un triomf dissabte a la pista del Cué, el Cedis, els permetria abandonar la penúltima posició. Igual d'ajustada ha estat la victòria del Sant Pere Solmania, que ha guanyat per només un punt, 61 a 60, al bàsquet Ateneu Montserrat. Els de Xavi Camacho aconsegueixen així la cinquena victòria en els últims 6 partits en un nou pas per salvar la categoria a la primera catalana. El joc del Sant Pere ha estat marcat per continus alts i baixos i això ha permès als barcelonins, un rival directe per la permanència, mantenir-se amb opcions de victòria fins al final. De fet, els visitants acariciaven el triomf quan una cistella d'Àlex Izquierdo en el darrer segon ha acabat donant els dos punts al seu equip. L'esfèric, en canvi, no ha tingut la mateixa sort i ha perdut a la pista del Sant Quirze per 93 a 82. En categoria femenina de bàsquet, la jornada ha estat excel·lent per als equips agarencs. El Club Natació Terrassa guanyava a domicili al Vilassar de Dalt per 40 a 64 i continua segon al grup primer de la primera catalana. A la Copa Catalunya Femenina, victòria també per a la Joventut Esportiva Terrassa Q Esport, que tanca la primera fase de la competició derrotant a domicili el Reus Ploms per 36 a 47. Tal com indica el marcador final, ha estat un partit on les defenses s'han imposat als atacs, tot i que en aquesta faceta destaca l'aportació de la nord-americana de la JET, Laura Johnson, que ha fet 23 punts, la meitat dels del seu equip. El conjunt que dirigeix Jordi Justribó finalitza quart a la classificació. D'aquí a dues setmanes arrencarà la fase d'ascens visitant el Barça Sant Feliueny. Futbol, futbol base, el Reus Deportiu s'ha endut el cinquè torneig a la B Manolo Guerrero. Els reusencs van derrotar a la final el Jàbac pel resultat de 3 a 0. Els guanyadors també es van emportar dues distincions individuals, a millor porter i màxim golejador del torneig. El millor jugador, però, va ser Ethan Quesadas, del Jàbac. El Reus Deportiu es va emportar dissabte a la cinquena edició del torneig a la B de Futbol 11 Manolo Guerrero, que organitza la Unió de Futbol Base Jàbac i Terrassa i que tenien els camps de les Palmeres i de Can Jofresa als escenaris de la fase de grups. Nàstic de Tarragona i AEM Lleida per un cantó del quadre i Reus i Jàbac per l'altre es van classificar per les semifinals en ocupar les dues primeres posicions de cada grup.
Cal destacar l'excel·lent competició dels reusencs a la fase de classificació, ja que van guanyar els 4 partits. A la primera semifinal, el Reus va superar l'AEM Lleida per 3-1, mentre que els anfitrions van fer el mateix a l'altra eliminatòria en derrotar el Nàstic de Tarragona per 1-2. A la final, però, el Javac no va tenir opcions davant un Reus que es va imposar per un contundent 3-0. En el capítol de distincions individuals, el Reus Deportiu en va guanyar 2. Luca Coliosho es va emportar el premi al màxim golejador, mentre que Lluís Vilanova va ser premiat com a millor porter. El guardó al millor jugador de la competició va recaure en Ethan Quesada, del Javac. Bé, després dels esports, moment ja per la informació d'àmbit cultural, el cinema Catalunya projectarà el camí més llarg per tornar a casa, premiada amb un Gaudí. Amb motiu de la presentació de la pel·lícula, Canal Terrassa emetrà una edició especial del programa Cinema Club amb l'emissió de 2 curtmetratges de Sergi Pérez, El buen aviador i Vestido nuevo. El director de cinema, recent guardonat amb el Premi Gaudí a la millor pel·lícula, Sergi Pérez, presentarà el seu primer llargmetratge premiat, El camí més llarg per tornar a casa, al Cinema Catalunya. Serà el proper dimecres, dia 17, en la sessió de la Filmoteca de Catalunya a les 10 de la nit. A més del Premi Gaudí, la pel·lícula ha estat escollida millor òpera prima en els Premis Sant Jordi de Cinematografia i ha obtingut el Premi Pepón Coromina de l'Acadèmia del Cinema Català. L'actor protagonista, Borja Espinosa, també ha estat reconegut en diversos festivals. El camí més llarg per tornar a casa, fet a través de micromecenatge, és una obra personal, reflexiva i intensa, amb un protagonista que haurà d'afrontar el que ha rebutjat durant molt de temps. La pel·lícula ha passat per diversos festivals i ha obtingut reconeixements com el de millor director i actor en el Manchester Film Festival. Sergi Pérez és professor de l'Escola de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, a l'ESCAC, on també va cursar els seus estudis i va fer els seus primers curtmetratges. El camí més llarg per tornar a casa arriba després de 3 curts i una pel·lícula per a la televisió i una carrera professional vinculada a la publicitat i la realització de videoclips. Amb motiu de la presentació de la pel·lícula al Catalunya, Canal Terrassa emetrà una edició especial del programa Cinema Club, amb el passi de 2 curtmetratges de Sergi Pérez, El buen aviador i Vestido nuevo. El Centre Cultural ha acollit aquest dilluns al vespre la primera activitat del cicle de conferències que porta com a títol 90 minuts per viure. El primer conferenciant ha estat el músic i musicoterapeuta Nacho Tarrés, integrant del grup Gossos, amb la xerrada Bategant junts en la complexitat del món d'avui. Les properes conferències seran sobre espiritualitat i sostenibilitat a càrrec de l'escriptora Laia Daumada, el sentir-se bé a càrrec del psicòleg i escriptor Xavier Guix, antídots pel cansament moral amb Maria Mercè Conanglà i sobreviure al moment present amb el formador Baldi Figueres. Tots hi participen de forma desinteressada. Les sessions es fan cada segon dilluns fins al juny a les 7 de la tarda a la renovada Aula Magna del Centre Cultural. Ens acomidem amb imatges de la visita que els alumnes de l'escola Maria Auxiliadora ens han fet avui. Els nens d'aquesta escola han pogut conèixer les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal i veure com es fan els programes i els informatius en directe. Més notícies, recordin, com sempre, a través de Canal Terrassa, la ràdio municipal i per internet. Bona nit. Bona nit.